encara la fosca i un llamp sec desclou el que era ençà. Vine i atrapa-te. Cauran silencis desproveïts de complicitat. Lladre, lladre. Si embarrades tots els versos, si llançant-me no trobava, no em trobava, no et trobava. I tot es fa brasa viva sucorant, festa carn, i jo seré l'ungla que t'esclovi, tu un bufec entre tenebres, tu l'alè, escalfant les aigües, escolant-se fissura endins, nafrant-se, tu, quiasme de tots els meus interrogants. Amb les despulles del naufragi, calarem toc a les onades i salparem mans